Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'entitat GPEC i l'associació Salvem lo Burgà alerten de l'amenaça de nombrosos projectes d'energia renovable en tràmit per implantar-se en aquesta zona, situada entre la serra de Cardoboix i les muntanyes de Tivissa. A les tres plantes solars, les quatre centrals eòliques i les dues línies d'evacuació es podrien afegir 20 parcs eòlics i quatre plantes solars més. Ara s'està demostrant que estan tornant una miqueta a refer-se, torna a venir una altra llau de projectes. Ara, per exemple, hi ha moltes de centrals solars, que més que no pas eòliques, però tot i així doncs, estem segurs que tornarà a venir una allau, perquè fins i tot des d'Europa s'estan relaxant molt les mesures mediambientals que s'exigeixen. En aquest sentit, des de GPEC lamenten que s'aposti per un model d'explotació de recursos que té un gran impacte sobre la diversitat. També recorden que el Burgà és un dels corredors ecològics més ben conservats de Catalunya. No és que l'àguila ho hagi de salvar, no? És que potser el que han de salvar és l'àguila, no? Perquè realment és evidentment que tot té un valor, no cal ni dir que té un valor paisatgístic molt gran, no? Però el que realment té un problema greu de conservació són les espècies, les aus, bàsicament. Des de Salvem lo Burgà, l'entitat formada per veïns d'aquesta zona preparen al·legacions i mobilitzacions en contra d'aquests parcs en tràmit. Estem preparant a veure com podem fer un acte de protesta per fer més evident la repulsa al com s'està tractant el territori, com s'està tractant la gent que viu al territori, perquè és la gent que bàsicament aguanta i manté el nostre paisatge i precisament la que preveu i els incendis forestals. La falta de contestació social i el baix preu de comprar el sòl rústic són en bona part el motiu perquè les promotores eòliques es continuen fixant en zones verges com el Burgà.